La Fundació Rubió ja té 9 presidentes. Hipòlito Mercadal, qui ha estat elegit amb el suport de tots els patrons excepte el de la filla del mecenes. De fet, Mercè Rubió ha anunciat a través del seu advocat que impugnarà el nomenament de Mercadal. Hipòlito Mercadal, que tindrà Josep Maria Quintana i qui ha estat president interí, Joan Enric Vilardell, com a vicepresidents, ha rebut els vots d'11 dels 12 patrons a la reunió celebrada avui capvespre. No ha obtingut el de Mercè Rubió, que no ha participat a la trobada. De fet, l'advocat de la família Rubió ha enviat un burofax aquest matí al patronat per informar que s'ha impugnat la darrera reunió per no haver-se convocat segons la forma i el temps escaients i que, per tant, serien nuls tots els acords posteriors, fins i tot el nomenament d'Hipòlito Mercadal. Des del nou patronat no s'han mostrat sorpresos per aquesta decisió. Bueno, estem acostumats. No hi ha, en principi, des del nostre punt de vista, cap informació en aquest sentit i si algun dia arriba, doncs ja l'analitzarem. Cal recordar que Mercè Rubió ja va dur als tribunals Hipòlito Mercadal fa anys i que finalment l'Audiència Provincial va donar la raó al nou president de la Fundació per una qüestió formal. Ara, doncs, sembla evident que el nou patronat s'agrupa entorn de Mercadal i deixa sola la filla del mecenes. I la pregunta és com serà, a partir d'ara, la relació amb la família Rubió. Esperem que les millors possibles dintre de tot el que hi ha sobre la taula. Finalment, Vilardell ha agraït la feina feta per l'anterior president Albert Moragues i ha exposat la voluntat de la nova direcció de donar continuïtat a la feina feta fins ara.